les 8 del matí. Bon dia, Catalunya. Hi ha una cuina on cada plat es prepara amb passió, on cada ingredient porta una història i on, darrere de cada recepta, hi ha una gran persona. Aquesta és la cuina d'un tas de records, el llibre que recull les vivències i els sabors de totes aquestes grans persones. 3 comarques, 3 entitats i un mateix propòsit, incrementar la felicitat de les persones amb més dificultats. La Fundació Ginac, la Fundació Onada i la Fundació Santa Teresa són entitats d'iniciativa social que oferim els suports que permeten a les persones amb risc d'exclusió incrementar l'autonomia, tenir les mateixes oportunitats i millorar la seva qualitat de vida. Ho fem amb una mirada diferent, compartint recursos, coneixement, projectes i valors i sempre posant les persones al centre, perquè quan canvia la mirada, tot es transforma. Elles, nosaltres i la comunitat. Hola Manuela, bon dia. Fruit d'aquesta mirada compartida, l'any 2010 va néixer el projecte Bon Dia, una trucada cada matí, una conversa que acompanya. Durant la pandèmia, aquestes trucades van trencar el silenci d'uns dies molt difícils i van demostrar fins a quin punt la proximitat és essencial. No crec que hi hagi paraules per definir-ho. No hi ha paraules per definir-ho. Però, nena, em vau donar vida. Estoy muy contento, suelta y estoy pues bien, no estoy solo. D'aquest projecte en va sorgir un tas de records, un llibre que recull les receptes i vivències de les persones que estaven a l'altre costat del telèfon. Un tresor que preserva memòria, cultura i vida. El nostre compromís amb aquestes persones és present en cada acció, en cada petit gest, en cada servei i en cada gran projecte. El nostre model de treball posa la persona al centre, els seus desitjos, els seus tempos, les seves petites grans decisions. Com a Casa Enlloc vol acompanyar a les grans persones perquè puguin viure com volen, a casa seva mentre sigui possible, amb els suports necessaris i amb la màxima autonomia. O als futurs centres residencials, la sínia, quan la necessitat o la voluntat de suport s'intensifica. La sínia és convivència, és barri, és relació. És un referent en el suport a la vida independent i en la creació d'espais de benestar i qualitat. I és també un motor d'ocupació per a persones amb discapacitat, malaltia mental o en situació de vulnerabilitat, així com per a tota la gent del municipi de Calafell. Els nous serveis residencials que estem construint a la sínia comencen a fer-se realitat gràcies a les persones grans, famílies, veïns, empreses, institucions i voluntaris que decideixen involucrar-se en la creació compartida d'un futur millor. El camí recorregut ha anat teixint una comunitat que escolta i creu en la cura de veritat, aquella que dona temps, veu i espai a cada persona. Perquè al final el nostre propòsit és aquest, donar a cada gran persona els suports que necessita per escriure la seva pròpia recepta de vida i fer possible que, visqui on visqui, s'hi senti com a casa. Aquí també estem a casa nostra.